4, divisió d'opinions a Magaluf per la petició dels hotelers de canviar el nom al nucli turístic. Alguns comerciants, sobretot de Punta Balena, consideren que el nom està plenament consolidat. Els hotelers, en canvi, proposen la denominació de Calvià Beach. L'objectiu és evitar una paraula que du associada als excessos del turisme de gatera. L'Ajuntament de Calvià diu que el canvi de nom no entra dins els seus plans. I si sou conductors, aquesta notícia vos interessa. Canvis a la inspecció tècnica de vehicles a partir de demà i de manera progressiva. S'ampliaran els controls. Entre les novetats més destacades hi ha la inspecció de l'ordinador de bord, un major control de l'emissió de gasos i la supervisió del compte quilòmetres. L'arquebisbe mallorquí Lluís Francesc Ladària serà cardenal. Ho ha anunciat avui el papa Francesc. Ladària rebrà la profe en una cerimònia que se celebrarà el pròxim 29 de juny. Lluís Ladària va néixer a Manacor fa 74 anys i actualment és prefecte de la Congregació de la Doctrina de la Fe. Palma se suma a la celebració del Dia de l'Orgull Boig. Els usuaris de l'associació La Nostra Veu han pujat avui a l'escenari per reivindicar un tracte digne cap a les persones que pateixen un trastorn mental. La mateixa petició s'ha repetit de manera simultània a diverses ciutats espanyoles. I Artà estan d'enhorabona. La revista Bellpuig, tot un referent del poble, arriba al número 1000. La publicació va néixer l'any 1960 i ja prepara un exemplar especial per commemorar aquesta fita. Diuen els seus responsables que el futur de la revista està garantit. Quim Torra insisteix que dimecres el seu govern prendrà possessió i espera que l'executiu de Rajoy aixequi el 155. Madrid, però, ja ha avisat que no donarà el vistiplau als nomenaments mentre n'estudia la viabilitat. El president de la Generalitat ha demanat avui hora baixa diàleg a Rajoy i Pedro Sánchez.